Digue'm. Joan, escolta, mira, és que em convé més de fer per tots quatre avui el gall d'indi a la planxa. Vale. I demà et menges el pollastre aquest arrebossat, què et sembla? Perfecte. Vale, doncs, gràcies. Vai, vai, vai aquí, va. A la torre. A torre vera. Opera. Mala sana. Foi?